This is a message for the United Nations in New York, in Geneva, and for all the nations now in war. This song is named A Thousand Suns, interpreted by Guru Ganesha Band and Paloma Devi. And this is a message, wonderful message. And I would like to sing this song, at least speak the words that may be useful to end violence in this world in which we live. May the light of 1,000 suns shine through. May the life of grace that you were meant to. May the light of 1,000 suns shine through. Live the life of grace that you were meant to. Carry the light of God's love into this world. Be the open heart the earth longs for. Carry the light of God's love into this world. Be the open heart the earth longs for. Can you feel it? Can you feel it in your heart? Can you feel it? Your heart. Can you feel it in your heart? In your heart. Open your heart. Open your heart. Can you feel it? Open your heart. Open your heart. Open your heart. Can you feel it? Na, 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 na.
un miler de sols. Que la llum d'un miler de sols sigui notable. Viu la vida de gràcia que estaves destinat a viure. Porta la llum de l'amor de Déu a aquest món. Sigues el cor obert que la terra anhela. Pots sentir-ho en el teu cor? Pots sentir-ho en el teu cor? Obre el teu cor. Pots sentir-ho? Aquest és un missatge per a les nacions de tot el món, en especial pel conflicte bèl·lic que hi ha entre Rússia i Ucraïna. He posat una gorra de vodka Aristov, doncs perquè recorda aquell país que és Rússia, Ucraïna i la seva gent. Un miler de sols. Que la llum d'un miler de sols sigui notable. Viu la vida de gràcia que estaves destinat a viure. Porta la llum de l'amor de Déu a aquest món. Sigues el cor obert que la terra anhela. Pots sentir-ho en el teu cor? Pots sentir-ho? Pots sentir-ho en el teu cor? Obre el teu cor. Pots sentir-ho? This is message for everyone in this world, for all the people, Americans, not Americans, people from around the countries who nowadays are in war, and people kill people. There is war in Palestine, in Israel, in Ukraine, in some countries in Africa. And I want to sing this song in a rap movement, in a rap sound. 1,000 suns, may the light of 1,000 suns shine through. Live the life of grace that you are meant to. Carry the light of God's love into this world. The open heart the earth longs for. Can you feel it? In your heart, can you feel it? Open your heart, can you feel it? This is a message for all people who believe in capitalism as a economic system for this world. And in my opinion, the capitalism system is the one to blame for the wars in the world, for the violence, for
war in Russia, in Palestine, and people killing people around the world. So that I use this cap. I use this cap because it reminds me of Coca-Cola. This is yes, a well-known example of a big company, of a capitalist company, which is an American company throughout the world. So I'm going to sing this song for all those people who believe in capitalism, who believe in their own benefit instead of the benefit of the earth, the planet, the biodiversity, the people, the human people, whatever the culture or whatever the religion, whatever his or her beliefs. So that this song is goes like this: 1,000 suns. May the light of 1,000 suns shine through. Live the life of grace that you were meant to. Carry the light of God's love into this world. Be the open heart the earth longs for. Can you feel it in your heart? Can you feel it? Open your heart. Can you feel it? Aquest és un missatge per Catalunya i pels catalans, aquells catalans que som de pau i desitgem la pau en aquest món i rebutgem la violència i les guerres que hi ha en aquests moments a Ucraïna i Rússia i Palestina, Israel i altres punts del món, com pot ser a l'Àfrica, Sudan, etc. Els catalans volem ser pacifistes? Jo crec que sí, jo advoco per al pacifisme i vull llegir-vos una cançó que m'inspira per portar pau en aquest món i us la recitaré a forma de poesia perquè la lletra m'inspira molt i jo penso que aquest missatge hauria de traspassar fronteres i arribar a tanta gent, tants catalans com hi hagin arreu del món i particularment la gent que estimo i la gent que sap de mi, però també aquelles persones que siguin sensibles, que els afecti la violència, la guerra, la destrucció, la mort que està tenint lloc a llocs com Palestina i Ucraïna. La cançó diu així: un miler de sols. Que la llum d'un miler de sols sigui notable. Viu la vida de gràcia que estaves destinat a viure. Porta la llum de l'amor de Déu a aquest món. Sigues el cor obert que la terra anhela. Pots sentir-ho en el teu cor, pots sentir-ho en el teu cor. Obre el teu cor, pots sentir-ho. Aquest és un missatge per tota aquella gent, aquells amics, amigues, família,
coneguts, conegudes, gent del carrer, gent que pots trobar a la teva empresa, companys de feina, gent que pots trobar als hospitals, gent que pots trobar-te passejant pel carrer, gent que coneixes, gent amb qui has compartit coses, gent que ha format part de la teva vida en algun moment altre o en el moment present. I és un missatge de pau, sobretot en aquests moments de la història en què hi ha guerra a Ucraïna i a Rússia i a Palestina i la gent està matant altra gent i hi ha molta violència, tràfic d'armes, hi ha tràfic de persones i hi ha tràfic de medicaments i de drogues per tot el món, hi ha crims, hi ha desordres, hi ha molta violència, molta agressivitat, moltes ànsies de venjança, molts odis, molta rancúnia, molta pena, depressió, pobresa, misèria, contaminació. Què estem fent amb el planeta? Què estem fent amb la gent? Què estem fent amb les persones, amb les ànimes? Tot està subjecte als interessos d'uns pocs que remenen les castanyes, i aquesta gent que remena les castanyes que només volen que el poder ens deixen al poble, que ens matem entre nosaltres, mentre ells es freguen les mans. Un 1% de la població mundial aclapara un 40% de la riquesa del món. No ens ha de fer això replantejar-nos com a societat, com a persones, com a individus que pertanyem, com a subjectes que pertanyem a aquest món, i aquest món el qual cada dia està més contaminat, i gastem ingents quantitats de diners en què? En contaminar-lo més i en descarregar totes les armes, tota la ira sobre persones humanes, sobre edificis, sobretot sobre persones, sobre animals, sobre boscos, i estem deixant una empremta en aquest món que perdurarà durant segles i mil·lennis i milions d'anys. Potser que siguem una mica conscients, tots i cadascun de nosaltres, del dany que estem causant a la humanitat, a la biodiversitat i al planeta, els uns als altres, en un món finit, en un món que en el que hi haurem de viure molts anys. Llavors jo us vull recitar aquest poema perquè us faci reflexionar. Un miler de sols. Que la llum d'un miler de sols sigui notable. Viu la vida de gràcia que estaves destinat a viure. Porta la llum de l'amor de Déu a aquest món. Sigues el cor obert que la terra anhela. Pots sentir-ho en el teu cor, pots sentir-ho en el teu cor. Obre el teu cor, pots sentir-ho. Moltes gràcies per la vostra escolta.